I don't know... ...ya... Non c'è un... Come che non c'è un... Non c'è un tre... Non c'è un tre... A la cuina potser... Home, no crec, no? Aquí, nena! Hola! Hola! Aquest és per l'Adrià! Mira, per mi! I aquest és per l'Ijan! Ijan! Ijan, Pol ijan! Ijan! Em le usi trago, eh?